Ja fa més d'un any que un virus desconegut va irrompre les nostres vides, provocant una pandèmia contra la que encara avui lluitem. Com a societat, aquest període de canvis extraordinaris ha suposat un exercici potent de sensibilització sobre els riscos. En el sector públic, la pandèmia segurament va constituir un recordatori potent sobre que el risc zero no existeix i que en situacions d'emergència s'incrementa les oportunitats d'irregularitat i de que es produeixin abusos de la posició pública en benefici privat. Per tant, en temps de transformació i canvis en què les organitzacions ens estem adaptant a una realitat incerta, no podem continuar ajornant un canvi que és essencial, que és passar del paradigma de la reacció al de la prevenció dels riscos de corrupció, frau i irregularitats. Un projecte amb un llarg recorregut. En aquest temps s'han publicat 8 documents tècnics explicant per què gestionar aquests riscos, com fer-ho, compartint el mapa dels riscos inherents a la contractació pública i aquells factors institucionals que els fan més probables. Per l'anàlisi d'aquest factor s'ha tingut en compte el factor humà, és a dir, aquell que té a veure amb les persones que participen en el procediment de contractació, també els organitzatius, que té a veure amb com s'organitza i com gestiona el proveïment institucional cada organització, evidentment també aquells que tenen a veure amb el procediment, amb les tasques claus del procediment de contractació i també del seguiment del contracte, i també s'han abordat altres factors que tenen a veure amb el lideratge ètic i la cultura organitzativa i que d'alguna manera poden estar incidint i perpetuant pràctiques que posin en risc la integritat institucional. I avui us presentem l'informe final, un informe que sintetitza les 12 principals àrees de risc i els 82 factors de risc identificats per l'Oficina Antifrau. Un veritable mapa de riscos que el que pretén és ser un punt de partida per a les institucions que vulguin analitzar i avaluar els seus riscos concrets. Un informe que vol ser una ajuda per identificar aquells principals riscos, els més probables a les vostres institucions i els seus factors causals, a partir dels quals dissenyar les mesures, les accions més adients per abordar-los. Aquestes mesures preventives conformaran el pla de prevenció i, com us dèiem, teniu també disponible aquella guia interactiva que us ajudaran a portar a terme aquesta tasca des de l'inici fins a la seva implantació. La situació que estem vivint actualment amb la pandèmia està posant contínuament a prova la capacitat gestora dels governs. Els que se'n surten millor tenen en comú que tenen uns serveis públics que funcionen correctament i amb eficàcia. La compra pública, ben orientada i prèviament planificada, és una eina potent al servei d'aquelles polítiques públiques generadores de confiança. Una confiança, la de la ciutadania, que si es perd costa molt de recuperar.